Una de les coses que penso últimament és en els amics. Una cosa que penso últimament és en les ties. Ens trobem, fem el que sigui i adeu, i jo vaig amb tu i tu vas amb mi, però en veritat no anem junts, perquè cadascú fa el que li dóna la gana. Ara en els joves és quan estem en l'època del pavo, que se'n diu, i allò que estem molt tontets, de que veiem a un noi guapo, en el cas de les noies, i diguem, oi, quin pibon, que me'l vull fer o em vull liar amb ell, o qualsevol cosa, o també ens podem obsessionar amb actors. Mentre que algú pensa en una relació oberta, perfectament l'altre pot passar en una relació amorosa, en ser nòvios. Mentre que un s'està enamorant, l'altre s'ho està prenent tan panxo. Si la vida d'un és la vida de l'altre, perquè és la mateixa vida. És que en veritat la vida de tots és la mateixa, saps? Llavors és simplement un intercanvi de, no sé, de pensaments o de coses que t'han passat. Llavors, doncs, així també s'aprèn. O sigui, és que directament un li fa de mestre a l'altre i al revés. És com dos mestres ensenyant als dos alumnes. Això se'n diu compartir, i que l'amor és algo relatiu. I només recordo que som persones de 15 i 16 anys, que el nostre concepte d'amor és relatiu i es pot estimar, però jo sóc la primera a que això de l'amor, no, personalment, és algo que considero que als 16 anys costa molt estimar algú, perquè pots estimar, ja pots estimar gent, però estimar costa molt, sí. Que en aquesta època és molt difícil aconseguir estimar bé algú, perquè en aquesta època, si no ens coneixem ni nosaltres ben bé, com volem conèixer una altra persona millor que nosaltres. I perquè no ens estimem a nosaltres mateixos. Una altra persona si no ens estimem a nosaltres. Exacte, primer ens hem de saber estimar nosaltres mateixos. Tu vols estimar una persona, però per què primer no t'estimes a tu mateix, que és amb qui passaràs tota la vida? Jo trobo que a aquesta edat la gent busca més una relació de rotllo, de lío, i no coneix el que és l'amor, perquè l'amor és estimar una persona i voler que sigui feliç. I encara que això no impliqui que estigui amb tu. Tu pots estimar una persona i si està amb tu, que no sigui feliç. Així que tu tens que buscar la felicitat de l'altra persona i no que tu estiguis amb ella. I això la gent d'aquesta edat no ho veu. La meva relació ideal jo crec que es basaria en la sinceritat, el respecte i compartir. Jo crec que són tres coses claus que jo valoro molt. Jo, per exemple, amb l'amor soc molt liberal i no em lligo a cap persona. Tinc relacions amb moltes persones, amb tothom amb qui jo em sento afecte i sento amor en més o menys mesura. Quan tracto amb altra gent ho veuen molt estrany, això. I de seguida posen etiquetes amb aquesta manera d'actuar i no entenen que es pugui sentir amor per més d'una persona. Pensen que si estàs amb algú, estimes aquesta persona i ja no pots estimar ningú més ni pots estar amb ningú més. Però jo trobo que això no té per què, no hi ha res que impedeixi que puguis estimar més d'una persona al mateix temps. I mentre sigui una cosa sincera i no enganyis a ningú i sàpiga, si estimes algú, que aquesta persona sàpiga que pots estar amb més persones al mateix temps, doncs està bé, és bonic poder-ho fer. I sobretot poder-ho fer sense ser gelós i sense provocar celos als altres, perquè la gelosia és un sentiment que no és gens agradable. Creu que està bé poder ser lliure en aquest aspecte. Pot estimar més d'una persona a la vegada? Sí, perquè hi ha molts tipus d'amor. No és el mateix el que jo sento pel meu germà, per la meva germana, per la meva mare, que per la meva parella o per un amic, òbviament, però els estimo a tots. Es pot estar enamorat de més d'una persona a la vegada? No. L'enamorament és monògam, però som sexualment polígams. Perquè jo puc estar enamoradíssima de tu, desitjar-te sexualment moltíssim, però em pot atraure sexualment una persona que passa pel carrer. El que passa que, clar, hi ha una monogàmia construïda per mantenir un model de societat, que no s'interpreti com un cant a la poligàmia, no? Però el que és, i sexualment som polígams. Què passa? Que hi ha uns mecanismes de repressió que jo tinc a l'hora de, a veure, si jo estic amb aquesta persona, hi ha un compromís de què? De fidelitat, de respecte, etc. Per tant, hi ha barreres que no puc passar. Però n'has de ser conscient, de tot això. O sigui, hi ha molts adults que són oberts, saps? Llavors poden entendre el que estem fent els joves perquè poden entendre que és època de descobrir. Però hi ha adults que estan quedant molt en banda. I com que ells poder no ho han gaudit o ells poder ho han gaudit i van tindre algun mena de problema,
La persona jove aquesta no ho pot gaudir amb tota llibertat i per això és un tema tan esquerp a vegades de tractar amb els pares. Si estem parlant de la sexualitat, doncs s'hauria d'agafar, no sé, la part més carinyosa, és un acte que fas amb la persona que estimes i això és un intercanvi d'amor i de cossos, per així dir-ho, i no s'ha d'agafar com una mala cosa, s'ha d'agafar doncs això que dic, amb la tendresa, amb els intercanvis que hi ha i que es comparteixen en el moment. Hauria de ser una sexualitat viscuda de manera plena, on entren els 5 sentits. Els 5 sentits. O més. Val? I no es viu així, a dia d'avui. Quants tipus de sexe hi ha? Depenent de l'actitud que tingui la persona davant de la relació sexual. Jo diria que hi ha tantes sexualitats com individus. Hi ha qui ho viu com una tasca, hi ha qui ho viu com un sexe recreatiu o lúdic, hi ha qui ho viu com una experiència que va més enllà dels sentits físics. Jo crec que hauria de ser la barreja de tot. Aquests problemes de la sexualitat, de l'amor, etc., fins que la gent no aprengui a estimar més del que pugui arribar a rebre d'amor, no funcionarà. O sigui, fins que la gent no intenti donar més amor del que res, no funcionarà res d'això. El cor, bàsicament, és un òrgan que és un múscul, per ser més exactes. És una musculatura que està sempre al nostre voltant i de la que participem, però sobre la qual no podem fer individualment res, que no sigui entendre-la i assimilar-la. Evidentment que la podem canviar, però mai nosaltres sols. És a dir, és indispensable que aquest cor sigui compartit, d'igual forma que és indispensable que aquesta intel·ligència sigui col·lectiva. En este mundo el amor es posible y sin amor no merece la pena vivir. Pero el amor es también ligero, nunca duele, nunca hace sufrir. Todo lo que os hace sufrir nunca es amor. Es mentira que lo llaméis amor. Eso son dependencias, esclavitudes, fijaciones, miedos. ¡Ja! Así que el amor siempre está aquí y el amor siempre tiene que ser vivido. Con la sexualidad pasa como con muchas costumbres que han sido aprisionadas por las tendencias sociales, culturales, por las creencias, las ideologías en general. La sexualidad evidentemente que tiene un componente biológico, un componente emocional, pero sobre todo está demasiado mediatizada por lo que debería ser según los patrones antropológicos, culturales o sociales de la época. Y claro, nos encontramos entonces con sociedades donde sexualmente había unas prácticas que actualmente serían aberraciones y otras sociedades donde, bueno, aquellas prácticas serían las más normales del mundo porque están socialmente aceptadas. Por eso es importante comprender que los mismos patrones que nos están aprisionando en la sociedad, en nuestra forma de pensar y de sentir emocionalmente, también nos aprisionan la vivencia de la sexualidad. Y la vivencia de la sexualidad, el redescubrimiento de la propia fuerza de la sexualidad requiere entonces una revisión de nuestra propia visión de esa sexualidad que no esté influenciada por estos patrones sociales y esta conveniencia ético-moral que existe en ese momento. Eso no quiere decir que no exista una ética y una moral con la sexualidad, existe absolutamente, pero está relacionada especialmente con la forma de sentir y de vivir el respeto que debe surgir de una propia relación sexual entre dos personas. Es esa relación la que marca las pautas reales del respeto profundo y de la vivencia de la sexualidad en esa pareja en concreto. Desde el punto de vista del Dharma, como en la meditación trabajas justamente la superación de la barrera del yo, cuando superas la barrera de la identidad y yo, surge un fenómeno mental extraño, para los que no lo conocen, pero muy afín a la experiencia de amor y compasión. ¿Ves? No es un amor y una compasión fabricada por tu concepto o por tu aspiración. Es un amor que surge del corazón no egoico, es espontáneo, es genuino, porque no hay algo o alguien que lo construye desde fuera o desde dentro. Por eso, el que construye el ego debe ser apartado. Cuando no hay construcción sobre el amor, surge la experiencia del amor. No es algo definible. Més llum. Bé.